Menys és més, la secció de bones pràctiques de l'Empodcat. Per aquest Menys és més us portem una iniciativa de la Sociedad Española de Medicina de Urgencias y Emergencias, la SEMES, a instàncies del Ministeri de Sanitat, que cap allà l'any 2018 va demanar a les societats científiques que fessin recomanacions de no hacer, recomanacions de no fer aquelles coses que no aporten valor o poden ser fins i tot lesives per al pacient. La SEMES en va fer 5 i jo m'he quedat amb una que us explicaré ara, que és la recomanació de no fer gasometries arterials a tots els pacients amb dísnia. Estranyament, aquest és un menys és més que complim bastant bé, no pas com molts dels altres que us hem explicat fins ara. La gasometria arterial estaria només indicada en aquells pacients que compleixin els següents criteris. Tenir una malaltia pulmonar obstructiva crònica, que s'exacerbi de forma moderada o greu, amb saturacions baixes d'oxigen i o la sospita d'una hipercàpnia. I també, si és necessària, per iniciar o controlar una ventilació mecànica no invasiva en aquests pacients. També està indicada en insuficiència cardíaca aguda greu o en l'asma si existeixen signes de crisi greu o de risc vital, una mala resposta a tractament o pacients que, a pesar de l'administració d'oxigen, no aconseguim saturacions per sobre del 90%. I per què hem d'evitar fer gasometries arterials de forma més liberal? Bé, doncs perquè la gasometria arterial és una tècnica invasiva, té els seus efectes adversos, l'hematoma a la zona, reaccions vasovagals quan els punxes i els hi fas molt mal, el dolor local i pots fer una lesió del nervi adjacent a l'artèria radial o bé una isquèmia distal si lesiones greument aquesta artèria. Hem de tenir en compte que la informació que ens proporciona una gasometria arterial no és pas massa diferent que combinar la informació que obtenim d'un pulsioxímetre i d'una gasometria venosa. Els valors de CO2 no són exactament els mateixos, però sí que són força equivalents. Per tant, seguint aquesta recomanació de la SEMES, no hem de fer gasometria arterial a tots els pacients que venen a urgències amb dísnia, només en aquells en què està indicada.